Però abans parlem d'això que dèiem, de l'odi a les xarxes socials, un odi que reben moltes figures públiques, algunes de les quals han decidit l'ara deixar les xarxes socials esgotats. Doncs sí, Agnès, cada vegada són més aquestes figures públiques que deixen les xarxes socials perquè no poden tolerar més les crítiques. Un exemple de no fa gaire és el d'Ada Colau, que el 2021, molt indignada, va abandonar Twitter per l'allau de crítiques que rebia cada dia. Ho va fer amb un comunicat on condemnava les polèmiques i els discursos d'odi que generen en aquesta aplicació i també doncs, deia que li feia creure que la humanitat era dolenta, desconfiada i fins i tot egoista. I això no només passa aquí, perquè a França l'alcaldessa de París, Anne Hidalgo, el novembre del 2023 també va abandonar Twitter i la va titllar de ser una arma de destrucció massiva per la democràcia i deia que l'únic que feia aquesta xarxa social era augmentar la tensió i els conflictes. També el comunicador Màxim Huerta, el 2018, poc després de ser nomenat ministre de Cultura i d'Esport, va haver de deixar Twitter per les crítiques que rebia i en una entrevista va dir que tots aquests insults que rebia ella a través de Twitter doncs, li feien patir atacs d'ansietat. I no només passa amb els polítics, també tenim l'exemple de la comunicadora, la creadora de contingut, Juliana Canet, que el 2021 va fer unes declaracions on es mullava sobre la violència a les manifestacions de Pablo Hasél. Tothom doncs la va començar a criticar a Twitter i ella va haver de desaparèixer d'aquella xarxa social. Fa poc temps va tornar i ara doncs intenta no mullar-se tant amb aquests temes polèmics. Gràcies, Lara. Jair Domínguez, com estàs? Bé. Bé, escolta, jo crec que et pots sentir acompanyat. Aquí tothom en algun moment ha sentit hate, odi. Hem rebut. Tothom ha rebut odi. Qui no ha rebut odi allà? Qui no ha rebut odi allà, no? Com vas deixar Twitter, tu? Ara estava mirant, no me'n recordo, però sé que vaig tornar en algun moment del 2018. D'acord. Vaig deixar el 2000. I per què ho vas deixar? Arran de quina polèmica? És que no me'n recordo. Suposo que era... No ho sé, però era algú molt light, perquè jo me'n recordo que tota aquella polèmica de... que vaig desitjar un accident d'avió a la selecció espanyola. Em trucaven a casa i venia gent amb moto des de Salamanca a agredir-me i coses d'aquestes. Bueno, només amenaçaven així. No hi havia tant de hate a Twitter. Era una cosa molt més física, molt més... Anem a buscar l'adreça d'aquest tio i anem a trucar-lo. Però el hate d'ara sí que és molt... És en 30 segons ja tens tota la patuleia allà. El hate bruteja, no era hate. Si et trobo pel carrer et mato, que era l'autèntic dels anys 90. És el que et pot fer més por, no? Enyorem, aquell. D'altra manera, contamina també aquest hate. Escolta, si ens creuem pel carrer no em faràs res, no? Sospito que no, però per què he d'estar aguantant jo que m'insulti? Clar, home, desgasta molt, perquè és... Tot, absolutament. Més que res, el que fa ràbia, suposo que tots coincidim els que estem aquí, és que és molt poc productiu. No hi ha constructiu, sinó és... Vaig a veure què diu la gent, no? I quan obres Twitter... Però és que Twitter mai va estar pensat per construir, ni per fer tesis doctorals. És que a mi em fa molta gràcia quan la gent busca les xarxes... No, però tampoc per insultar, no? Però hi ha moltes... Depèn de qui segueixis. És a dir, si tu segueixes a publicacions estrictes i a segons quins periodistes, no trobaràs insults. No, però és quan te'ls trobes. Però de tota manera, a mi em segueix sorprenent, perquè si jo llegeixo alguna cosa que no hi estic d'acord, doncs a qui li importa que jo no estic d'acord amb allò? Per què aquella persona li ha d'importar i jo li hauria de dir no estic d'acord? No? Això, dos, molta falta de comprensió lectora, perquè a vegades ells mateixos t'insulten per alguna cosa que dius, és que això ni tan sols és el que jo estic dient. I després, a mi el que m'ha dolgut més és que es sumessin al carro o que propaguessin l'allau de crítiques persones del sector que jo admirava. Al tanto, també. Vull dir que de cop s'hi suma gent que te'ls creues o que te'ns hem pogut creuar en actes o que som d'un mateix sector, diguéssim, i que també s'han sumat això. Llavors és delicat. Jo crec que tot canvia el dia que te n'adones que Twitter és un antre. Ja està. Si és un bar de mala mort, i si tu vols anar a un bar de mala mort, et trobes els espècimens que hi ha allà dins, amb aquella toxicitat. I hi ha un dia que dius, jo per què he de perdre el temps en aquest lloc de caca? T'ha quedat molt... És que és un lloc que no val la pena. És que prefereixo mil vegades... I jo ara em passo el dia llegint 6-7 diaris digitals, que és el temps que abans dedicava a Twitter o a Instagram. Ja no entres a Twitter, tu? Entro de tant en tant per mirar les tendències. Ah, el que és perquè periodísticament m'interessa. Avui és tendència això, i alguna cosa miro. Però ja no em passo ni mitja hora, ni una hora... Tu vas sortir del tot, Jair, o...? Sí, jo vaig sortir del tot i vaig recuperar molt de temps vital. No, home, al principi de Twitter jo me'l mirava molt,
Me'l mirava, ja. Vull dir, any 2014-2015, me'n recordo que el miraves... És que aquell Twitter era molt airat, però també era molt divertit. Era molt divertit. L'humor català, molt, i tu saps, sí, es fa, en gran part hi ha molts monologuistes que surten de Twitter. Llavors, sí, és una mica, depèn de qui et fixis. Tu a la televisió pots buscar molta merda. No, Bernat. Si només mires, mira, coses tipus el programa que tots estem pensant de les tardes que feien a una altra cadena, evidentment hi haurà, no, insults. No, no, no. Si tu mires la BBC, doncs no trobaràs, no, més colònia. A mi se m'han muntat, però... Trending Topic, sent jo al centre de la polèmica, per dir que a la maternitat hi havia una narrativa única i que no t'explicaven la part xunga de la maternitat. I va, ja mitja està. Espanya, mitja, ah, Espanya deia, pues sí, sort que algú comença a parlar, sí, d'això, i mitja Espanya, jo era la pitjor mare del món. A mi fins i tot m'han fet tuits en contra de les meves declaracions, sí, sí, marques de productes infantils, que jo vaig arribar a trucar per telèfon a l'empresa. Hola, ja, què tal, bon dia, sóc Samantha Villar. Un silenci que es va fer allà. El, molt, molt interessant. Ja, tu vas venir a principi de temporada, que vas fer públic, que havies decidit de no prendre més alcohol. Sí. I aquí també va rebre hate. Sí, sí, també. Sempre per tot. És una persona i decideix un pas endavant i mira, deixa-me tenir aquesta conducta que... És que els que no mamem mereixem odi. És que tu tens un bar de mala mort, ja us he dit. Com vas a un bar a dir que no beus? No, no. Sí, això era... Clar, els moments que menys tu esperes, apareix el hate, com a mi que m'importa, sí, jo no, sí, sí, a mi vostè no m'ha de dir si puc... Vostè no tiene que decirme... No, apareixia tot aquest tipus de gent i pensava, ostres, la gent se l'agafa en paper de fumar d'una manera increïble. Tot, tot els ofèn, no? I el que passa és que el divertit de Twitter és que a la gent que som més o menys coneguts, que la gent ens aboca tot el hate allà, si tu intentes ser una mica pedagògic després i dir, ei, per què m'has... Bueno, jo no tinc gaire mesura, tinc la metxa molt curta, de seguida insulto la gent que insultava, no? A la que tu dius, no, perdona, s'ha equivocat dient això perquè jo el que he dit és això, la resposta és, bueno, no, no, no t'enfadis. Com no m'he d'enfadar, però... si m'estàs insultant directament, però després està superant. T'has dit que també els mediterranis i els catalans ho som, gastem molta làbia, però després la realitat no és Twitter, afortunadament. Ah. És a dir, jo he vist gent que es troba després de polèmiques de Twitter i la gent s'entén molt més que les xarxes. És a dir, pensar que les xarxes són la realitat és una disfunció cognitiva. Ah, per això ho deixes. Perquè si tots fóssim en la nostra compte d'Instagram... No, per això, però... És a dir, no, no, jo crec... Nosaltres no som els plats estupendos que posem, no, a Instagram, ni som a vegades, però, tampoc els insults, però, que hem fet a Instagram. És lògic i humà i normal que obrir el teu Twitter i veure només insults, desqualificacions, gent que et desitja el pitjor, pugui acabar, sí, afectant-te. No, i el més saps marxar. Però jo al final estic d'acord amb el Jair, que això és gent que no és que tu l'enfadis, que ja ve enfadada, que potser està a casa, no, perquè s'ha enfadat amb la parella, amb els fills, es tanca en el Twitter, aleshores es troba el tuit del Jair i li vomita la ràbia que anava per un altre allà. I per mi el paradigma és, tu pots escriure un tuit dient alabant la feina dels metges, no? No t'hi caben més caràcters, i estàs alabant la feina i et diran, bueno, i les infermeres què? I dius, bueno, és que avui parlo dels metges. Metges, no, no, de les infermeres. Només cal que posis bon dia. És a dir, si tu poses bon dia, serà per tu, imbècil. He dit bon dia. Aquest, me'n recordo un cas molt paradigmàtic d'això, que és que recordo haver posat una promo, un retuit i un comentari sobre algú que estava fent alguna cosa benèfic en favor del càncer infantil, i algú va dir, i els adults què? L'exemple és això. És a dir, l'ofensa, i això sí que és una categoria, l'ofensa és primordial al dret d'expressió. És a dir, avui en dia el ciutadà té la necessitat d'ofendre's per qualsevol cosa. Cada dia, és el que deia l'Estel, a la xarxa hi ha un boc expiatori. És a dir, cada dia hem de cancel·lar algú. Perquè realment, i a més a les xarxes, com a fenomen d'entreteniment, no sempre són profuns. Tots hem fet tuits que estem avorrits i tal, i diem... Els plàtans no ens agraden. I llavors el senyor del que fabrica els plàtans ens insulta com si el comerç de plàtans depengués de nosaltres. Dius, senyor, he dit que els plàtans no m'agraden. El dia que t'adones... No em passa res. El dia que t'adones que és molt soroll per no res, aquell dia perds molt interès en les xarxes. Jo el que faig és això, entro tal, dic, va, però quina tonteria estan fent tots aquests, adiós. Allà està. Gràcies, Jair, que vagi molt bé, et veiem a l'està passant i et sentim al búnquer.